si tu vols anar a la Barcelona, ja sigui per temes de papers, per temes de compres, per temes d'estudis, per temes de treball, per tots els temes que tu vulguis, estàs relativament a prop, no? Però clar, si mires l'entorn, home, potser el Garraf està en una situació similar que el Maresme, no? Per l'entorn, però en climatologia està clar que, escolti'm, aquí fred, per exemple, no em fa mai, vull dir, sí que tenim puntes de fred, però aquells dies que feia tant de fred estàvem a 13 graus, tampoc no és un fred excessiu, no? Vull dir que estem molt bé i vivim molt bé, no? La prova està en que som de les comarques amb més residències per gent gran de Catalunya. I això significa que les residències van on l'entorn és agradable, on la temperatura és agradable, on la climatologia és molt bona, no? On tot el vent bufa a favor, per entendre's. Si venen aquí, serà perquè, oi, aquí estan bé, no?